Aquells que som creients, com m'ha passat a mi en més d'una ocasió, ens han titllat més d'una vegada com febles mentals, perquè vosaltres sou febles, perquè us deixeu arrossegar, perquè, en fi, un reguitzell d'arguments que m'han fet pensar. I jo em pregunto, qui és realment el feble? Perquè, si us doneu compte, la religió no és una qüestió conformista ni de deixar-se portar, sinó que és una qüestió d'autosuperació, de millorar com a persona, de canviar el caràcter. És cert que Déu ens ajuda a canviar tot això, però no és gens fàcil estar disconforme amb el nostre present, amb la nostra realitat i voler millorar com a persona. Pel contrari, el que sí és fàcil és deixar-se portar pels nostres vicis, per les nostres coses que sabem que no estan bé i no lluitar contra ells. Llavors, la meva pregunta és, qui és el més feble mental? El que creu en un Déu que pot transformar-te o el que pensa que és igual el que facis?